El Nadal ve acompanyat de regals, de menjar, d'il·lusió, però també de molta música. Durant aquestes festes, l'església de Sant Cebrià de Valldoreix ha acollit fins a 3 concerts dels diferents cors del poble. El primer, a càrrec de la Coral Harmonia de Valldoreix, que s'engloba dins d'un aniversari molt especial. Aquest any hem estat celebrant el 30è aniversari de la Coral. Hem fet altres concerts, com per exemple l'opereta La Vídua Alegre, en versió concert, amb destacats solistes. Això va ser el juny i juliol i vam quedar molt contents. I ara aquest seria, diguem, el darrer concert d'aquest 30è aniversari, d'aquest curs. També hem fet algun viatge i avui, amb aquest concert de Nadal, doncs ja fem la cloenda. Ho explica el director de la coral, Albert Santiago. És un concert que posa punt i final a un any important per a aquesta coral. I per l'ocasió han decidit recuperar un clàssic, el Messies de Händel. El Messies de Händel és una tradició amb aquesta coral. Sempre l'havien fet, ara feia uns anys que no l'havien fet. I ens venia molt de gust per aquest 30 aniversari recuperar aquesta tradició. Les corals, doncs, segons passa el temps, diguem que van definint millor els objectius, no? Jo fa 3 anys que estic amb la coral i crec que a poc hem anat fent una tasca vocal important, hem anat agafant consciència de la manera de cantar, no perquè no la tinguessin, però simplement que ha anat madurant més. I ara estem en un punt en el qual jo crec que ens podem proposar repertori una miqueta més ambiciós i, bueno, així esperem fer-ho amb un repertori de cançó francesa i anglesa que farem a França al maig. I aquest, de fet, no va ser l'únic concert que va fer la Coral Harmonia durant els dies de Nadal. Van participar també amb altres corals de Sant Cugat en la tradicional cantata que des de fa 7 anys es fa al Teatre Auditori amb obres de Händel, Guinovart o Carles Gomí. Però la Coral Harmonia no ha estat l'única a pujar als escenaris. La Coral Aubada, dirigida per Guillem Borràs, també va voler estar present en aquestes festes i va escollir una data molt especial, el 26 de desembre, dia de Sant Esteve, per interpretar cançons tradicionals d'aquestes dates com Allà en un pessebre, Si el món és ple de gebre o El noi de la mare. I també poemes de Josep Carner, com El rústec, Villancet i La cançó de Nadal. I el tercer concert té un altre protagonista, la coral Esclat de Germanor, la coral del Casal d'Avis, que el dia 7 de gener a les 5 de la tarda va tornar a omplir l'església de Sant Cebrià, en aquest cas acompanyada d'una altra coral, la de la gent gran de Rubí.